Hola a tots. Un mes i mig enrere vaig gravar un vídeo comentant i llegint un fragment d'una novel·la de la Teresa Pàmies, Va ploure tot el dia, que em va agradar moltíssim, i ja en aquell vídeo us vaig dir que m'agradaria seguir-la llegint perquè em va agradar molt, i un dels llibres que em vaig quedar amb les ganes de llegir va ser aquest, que és Un amor clandestí, que va escriure l'any 1976, tot i que aquest està publicat l'any 96, em sembla, o 98, per l'editorial Empúries. I bé, l'he començat a llegir, vaig aproximadament per la meitat de la novel·la, i en aquesta novel·la narra la relació tan peculiar que va tenir amb el pare dels seus dos fills, el Sergi Pàmies, l'escriptor Sergi Pàmies, i el seu germà Antonio, en Gregorio López Raimundo, una relació tan peculiar per la condició d'exiliats que van tenir, que van viure. Ella, com ja vaig comentar en el vídeo anterior, va estar 32 anys exiliada per diferents països. I bé, malgrat aquesta condició d'exiliats i la clandestinitat per la seva afiliació i la seva militància en el Partit Comunista, de tots dos, tant d'ella com d'ell, durant la dictadura del règim de Franco, doncs van haver de viure com d'amagats, i bé, una mica és en aquesta novel·la ella narra a través de dues veus. Aquesta peculiaritat ja la té l'altra novel·la, que va alternant de veus, o sigui, agafen aquesta, per això fa dues veus. En fa una de tercera que són com relats, passatges com relats, sempre és autobiogràfica i sempre són ells, i una altra de segona que és que són com cartes que dirigeix en el seu home, en el Gregorio, explicant el que ells van viure. És una història molt maca, que parla de la seva relació com a dona i home, la seva relació sentimental, i també surten els seus fills, sobretot el seu fill petit, que m'ha fet molta gràcia, en Sergi Pàmies. Ella fa molta referència en el passatge que us llegiré avui, que ella explica el dia que el van engendrar a París, i també posteriorment on ella ja explica que el nen ja adolescent apunta maneres d'escriptor i fins i tot posa alguns fragments escrits per en Sergi Pàmies, no? I bé, una altra cosa que m'ha agradat és allò que s'intercalen els dos llibres, tant en aquest anterior que vaig llegir, de Va ploure tot el dia, que és on narra quan ella torna ja de l'exili a Barcelona després de 32 anys i la ve a buscar uns agents de la policia del règim de Franco per interrogar-la. Ja ho vaig explicar en detall, per què i com va arribar aquí a Catalunya una altra vegada. I el que em va sobtar d'aquella novel·la, que no ho vaig comentar, però em va sobtar, és que no hi aparegués la figura del seu home, no? Però estava fet expressament. Llavors m'ha fet gràcia i m'ha agradat que en aquesta novel·la surt aquell interrogatori, però com de passada, i en ella sí que es veu aquest altre vessant. O sigui, en ella sí que l'interroguen i van a burxar per buscar en el seu home, i també es veu quan registren casa seva que busquen fotos d'ell i bé, no troben res significatiu, i també viuen amb aquesta condició sempre de viure d'amagat, de trobar-se d'amagats. I un aspecte peculiar d'aquesta escriptora, que jo ara faré menció de la Zadie Smith, que és coetània meva, té la meva mateixa edat, és una escriptora anglesa, que ella ja a les seves novel·les es veu aquest aspecte de l'alteralitat. En el cas de la Zadie Smith, d'una escriptora que ella mateixa diu que va ser conseqüència de la diàspora negra, filla descendents d'esclaus de l'illa de Jamaica. Llavors ella ja té aquesta peculiaritat de viure
de veure i de descriure com viuen, no?, els immigrants d'aquestes colònies quan tornen, no?, al país colonitzador, en el cas de la Zadie Smith, a Londres, no? Llavors, amb la Teresa Pàmies passa no una mica, passa molt això, o sigui, ella descriu des de dintre com van viure els exiliats per motiu que es van haver d'exiliar per motius polítics a conseqüència de la Guerra Civil Espanyola, i això té aquell punt com exòtic, no? I m'agrada molt, vull dir, ja vaig dir que m'agradava molt també aquest punt de vista tan femení, vull dir, recordo que tenia 4 fills, però que mai deixa de banda, sempre hi surt el tema polític, vull dir, és una cosa inevitable, no?, i inherent, no?, a la Teresa Pàmies, però aquest punt de vista femení, quotidià d'ella, a més escriu amb una agilitat increïble, m'agrada moltíssim, era molt, molt crac. Llavors, jo ara us llegiré aquest passatge que, com he comentat, us el llegiré tot. Descriu el dia que ella va engendrar, juntament amb en Gregorio, el Sergi Pàmies a París. M'ha agradat molt perquè es palpa, a més, per exemple, com descriu la Chambre de Bonne, que són aquests altells tan característics dels edificis de París dels anys que es van començar a crear el 1830, on vivia gent amb pocs recursos o la gent del servei de la gent burgesa, i com ja descriu aquesta Chambre de Bonne, perquè viu una germana de la Teresa Pàmies que també era exiliada i que fa de minyona, i com palpes, no? Tot, a més, a mi m'agrada molt tot el tema de l'interiorisme i com ho veus, no? Si vas a buscar foto d'aquestes cambres, vull dir, tal com ho descriu la Teresa Pàmies, ho veus molt bé, no?, com ho descriu, i després, doncs, com també es veu com retraten el seu fill adolescent, en Sergi Pàmies, i ja com el descriu amb aquest aspecte d'un noi ja amb molta vivacitat i ja amb aquell talent ja després d'escriure d'aquest passatge, no?, que té per l'escriptura i que ja apuntava maneres. Vull dir, doncs us llegeixo per no allargar-me més el passatge. Un dia, el més petit dels seus fills li va dir que esperava amb candeletes tenir 18 anys per anar a veure una pel·lícula de Fellini. Ella se'l quedà mirant, escodrinyant-lo, com si el desig manifestat espontàniament pel noi no fos tan espontani, com si volgués fer-li saber que ell coneixia el secret, el que va passar la nit que els seus pares sortiren de la projecció a París de La Nuit de Cabiria. Ho havia intuït. No era possible que el seu pare li ho hagués confiat, i ella mai no gosaria contar al fill petit un episodi tan, diguem-ne, eròtic. Al noi no li dirien mai com fou engendrat. Aquestes coses no es diuen. Feia tants anys, 15 exactament. Eren 15 anys més joves, i era dissabte. Es van trobar al Trocadero i d'allí estant van dur l'altre fill a la Chambre de Bonne que ocupava la germana d'ella, a casa d'uns burgesos de l'Avenue Victor Hugo, on treballava de minyona. Se'ls havia ofert moltes vegades. El dissabte que vulgueu sortir junts us guardaré el nen. Tinc un llit plegable i sóc independent. Es van quedar bocabadats del bon gust amb què havia engiponat les seves golfes. S'hi havia gastat potser el sou d'un mes en cortines, reproduccions de pintures famoses, coixins, Vànova i alguns bibelots, per fer acollidora una Chambre de Bonne a París. Excepcionalment, doncs, tingueren un dissabte per a ells, amb nit i tot. A la casa on ell parava quan era a París l'havien autoritzat a dur-hi la dona. Li oferiren el llit conjugal i ell digué que no, que de cap manera, que dormirien al sofà del menjador on ell tenia el jazz. L'amo de la casa insistí i com a argument definitiu li va dir que el sofà grinyolava massa, com una gata a l'hora de l'amor. Allò de dormir junts en llits manllevats sempre li produïa un desassossec que li restava alegria, la necessària alegria per a l'amor. Sempre que hi pensa recorda la humiliació i la depressió que li produïa. Els amfitrions, fraternals i generosos, es miraven amb una rialleta insinuant que li regirava els budells, com si haguessin de fer l'amor en públic.
Aquell dissabte, fa 15 anys, van arribar tard perquè sortiren de la darrera sessió de l'Inuit de Cabiria i ja no tenien metro. Calgué caminar un llarg trajecte, però vessaven energia, fruïen de les passejades nocturnes, a més motiu aquell dia que la pel·lícula de Fellini els havia donat tema sucós i revigoritzador. Havien vist una obra d'art autèntica i els seus efectes rebotien joiosament en ells, exultant-los per motius diferents però forçosament entrelligats. La Julieta Massina els havia commogut fins al moll dels ossos i un tema tan vell com el d'aquella pel·lícula els descobria tots els components de l'amor humà: la tendresa, la pietat, la por de la soledat, la necessitat de donar i de rebre un plaer no calculat, desconegut, intuït, sempre inèdit. El fet d'haver fruït plegats i compenetrats d'una obra d'art d'aquelles característiques els havia enlairat fins a l'extrem d'arrencar-los de les realitats que a vegades els acorralaven, creant el clima propici a l'amor que eren capaços de viure, inèdit potser a la matinada, un cop ajagut sobre l'ample llit francès de l'Amador i del Dédé, que roncaven escandalosament sobre el sofà del menjador quan ells hi passaren de puntetes per anar a la cambra que els era oferta. Els van deixar dormir fins molt tard. Els havien enllestit un esmorzar francès amb croissants suculents i uns enormes bols de fragant cafè amb llet. Dédé, tot pessigant les cuixes de l'Amador, que duia la bata descordada, feia riota a les costelles dels seus convidats, provocant-los perquè li fessin 5 cèntims de llur nuit d'amour. Ella tornava a experimentar la desagradable sensació que sempre li produïa passar una nit amb el seu home damunt dels llits dels altres. El bon Dédé era molt bèstia quan parlava de sexe i fins i tot la seva dona, tan desenvolta en aquelles coses, s'enrojolava escoltant-lo rondinant «Sois pas cochon, Dédé». Ella s'adonava que també ell s'hi trobava incòmode entre els anfitrions fraternals i es limitava a somriure als llords comentaris de l'amic. L'esmorzar se'ls feia llarg, però aquella bona gent que els oferien tot el que tenien per a compensar-los, d'alguna manera, els inconvenients de la clandestinitat. Llur educació espanyola, o sigui, vaguina, els impedia participar en un diàleg vodavilesc que esdevingué monòleg interpretat a una sola veu, la del Francesc Dédé. Aquest es desfogava comentant amb detall el que ell imaginava que s'havia esdevingut sobre el propi llit aquella matinada. Ja era gran el Dédé i la seva dona vorejava els 60. Ja no se'n servien gaire del llit conjugal per als jocs de l'amor. Ja no en tenien de nuit folle, com deia l'Amador, femella exuberant i només ocasionalment enzelada. Empraven un lèxic desbocat, sobretot el Dédé, com si parlant del sexe pogués rescabalar la força fàl·lica enyorada, sense la qual, afirmava, la vida és una merda. Era l'Amador la que li ho retreia amb un deix sarcàstic que ell no copsava, engrescat fins a l'eufòria per la seva xerrameca eròtica però mai pornogràfica. Els francesos tenen un talent especial per a parlar del sexe sense caure en la xaronada. Difícilment troben un interlocutor estranger a llur alçada, sobretot si és espanyol. Tanmateix, en escoltar-lo boca closa, ella s'adonava que les desvergonyides descripcions responien a la veritat del que havia passat aquella matinada sobre el llit manllevat. I mancava, això no obstant, la poesia. En parlar de l'amor físic, el Dédé oblidava la poesia que Fellini havia sabut expressar en descriure els amors de Cabiria. Aquell dia van engendrar el més petit dels seus fills, o sigui, el Sergi Pàmies. No ho van fer a propòsit. No vivien en condicions d'augmentar la família, ja que suposava incrementar els problemes. En una de les cites que tingueren una tarda, ella li digué «Penso que estic encinta». Ell comentà que hi podia haver un error. Els homes sempre diuen el mateix quan la dona els diu que està prenyada. En tenir-ne la certesa tampoc no en van fer cap drama. Potser l'haurien evitat si a casa del Dédé hi hagués hagut bany amb aigua calenta, si ella hagués carregat aquell artefacte comprat a la farmàcia per a les rentades vaginals. Però tanmateix no podia anar pel món amb irrigador a la senalla, inconvenients de la clandestinitat. Si hagués estat nena, li haurien posat el nom de Cabiria. Fou un nen i ara té 16 anys. N'hi falten 2 per ser admès als cinemes on projecten pel·lícules de Fellini
i el noi s'impacienta. Voldria créixer més de pressa, més de pressa. Quina lata, això de no apto. Quin país on els nois de 16 anys no poden conèixer l'obra de Fellini. A 16 anys a Cuba, hom ja pot votar. Quin rotllo de país. Vol créixer per anar al cine no apto. La seva mare, això no obstant, el voldria sempre petit, eternament infant. És un anhel utòpic, una quimera en tots els sentits. Quimera perquè no respon a una realitat i quimera perquè en català és sinònim de neguit i ansietat. El temps és mandrós per als infants, per als adults vola despietadament.